Buenas noches a todos y bueno, y sobre todo un reconocimiento a vuestra valentía por la inclemencia del tiempo que nos están acompañando. Y unas gracias muy especiales a Bernat Alfons, que bueno, que cuando nace este proyecto, que era de crear un espacio para que podamos reflexionar, para que podamos hablar, opinar en torno a temas que, bueno, que nos involucran a todos, bueno, se prestaron enseguida a apoyar y a ser, bueno, los que dieran el puntapié inicial a este proyecto. Así que, bueno, pensamos que este tema que nos toca tan de cerca como todo, como país, como ser humanos, como seres humanos, como, bueno, porque por eso estamos aquí. Y bueno, entonces Bernat Lladó es doctor en Geografía Humana por la Universidad de Barcelona, la Autónoma, y Alfons Aragonés es profesor, lector en Historia del Derecho, ¿lo digo bien? Por la Universidad Pompeu Fabra. Bueno, ambos con muchísima experiencia en este tema desde dos puntos de vista muy diferentes y que nos van a enriquecer mucho. Así que gracias por estar aquí, bienvenidos y bueno, y adelante. Bé, doncs, bon vespre. Començaré jo perquè, bueno, així amb l'Alfons ho vam acordar-ho, principalment perquè, bueno, d'alguna manera vam veure que el tema dels refugiats és un tema complex, no? I que, com que abarca moltes dimensions diferents i es pot fer lectures molt diverses, doncs ens semblava que ens complementàvem en molts aspectes i fins i tot en l'aspecte més històric o més cronològic dels respectius discursos que farem, doncs ens semblava que podia començar jo, perquè més aviat jo faré una mena de geografia històrica i plantejaré un problema de per què justament els refugiats és un problema modern, diguéssim, que afecta la modernitat, i intentaré argumentar això. Per tant, d'alguna manera jo em quedaré a la modernitat, i l'Alfons arrencarà, diguéssim, a partir d'aquest moment per explicar, diguéssim, ja, o intentar contextualitzar, diguéssim, quines són, diguéssim, els problemes, diguéssim, que avui en dia tenim amb els refugiats. Per tant, començaré, diguéssim, explicant una mica per què soc aquí, tot i que la Cecília ha dit que érem, diguéssim, experts en el tema. Jo, de fet, no soc especialment expert en el tema dels refugiats, però sí que és veritat que l'any passat, aquí a l'Aliança Francesa de Sabadell, vaig fer un curs que es deia Història dels territoris ideals, de Caín a Turó, i a partir d'aquest curs vaig donar d'aquesta tesi, diguéssim, o d'aquest supòsit que jo us plantejava, que efectivament, diguéssim, el problema dels refugiats, o tal com se'ns planteja a nosaltres, és un problema pròpiament modern. De fet, aquesta història dels territoris ideals que vaig presentar, diguéssim, l'any passat, era una geografia històrica clàssica, des de la formació de les primeres ciutats, passant, diguéssim, per les burocràcies territorials de Mesopotàmia, fins a arribar, diguéssim, a la construcció dels estats i a la globalització actual. De fet, quan vaig plantejar, diguéssim, aquest curs, és quan em vaig adonar que efectivament el problema dels refugiats, diguéssim, tal com l'afrontem avui en dia, és un problema modern. Bé, aquesta geografia històrica que arrenca, diguéssim, amb els primers assentaments, amb la invenció de l'agricultura, la formació de les primeres ciutats fins a la globalització, de fet és una geografia històrica clàssica, però segurament molts de vosaltres ja us heu adonat, diguéssim, que el subtítol de Caín a Turó necessita algun aclariment, és a dir, que justament què hi pinta en aquesta història la figura bíblica, diguéssim, de Caín, aquest personatge bíblic que, com sabeu, mata el seu germà Abel i per aquest motiu és condemnat, diguéssim, a errar per la terra pel mateix Déu, i també què hi pintava, diguéssim, Henri David Thoreau, aquest filòsof americà del segle XIX,
en aquesta història, justament un filòsof que s'ha fet famós, entre altres coses, per les grans caminades que feia pels boscos, diguéssim, dels Estats Units, i que ha recollit en diversos llibres. Bé, la idea d'incloure aquests dos personatges és que al llarg de la nostra història, o més pròpiament de com la nostra cultura ha construït el territori en el qual ens movem, ha existit sempre una tensió, per dir-ho així, una dialèctica, entre el nomadisme i el sedentarisme. És a dir, entre les cultures, el mitjà de supervivència de les quals és justament la mobilitat, la transhumància, el comerç, i en canvi les cultures que han basat més aviat les seves economies en la permanència i el fet de restar quiets en un lloc, especialment a partir de la invenció de l'agricultura. Des del punt de vista evolutiu, si haguéssim una genealogia de la nostra història, no cal dir que el nomadisme és la forma dominant, la forma de vida dominant de la nostra espècie. Si pensem bé, fa més d'un milió d'anys que la humanitat es posa dreta, ens hem posat drets, i en canvi només fa uns 10-12.000 anys que ens hem convertit en sedentaris arran de la invenció de l'agricultura. Entre aquests dos moments històrics, fa més d'un milió d'anys i els 12.000 anys de la invenció de l'agricultura, i procedents de l'actual territori que comprèn l'Àfrica Occidental, el que es coneix com la vall del Rif, s'iniciaren les grans migracions per part dels primers homínids que pràcticament colonitzaren tota la Terra. Per tant, tot i que alguns autors sostenen que l'etimologia de la paraula humanitat, potser alguns de vosaltres ja ho sabeu, ve d'humus, de terra, i que per tant connota arrelament, vinc amb la terra, cultura tel·lúrica, al nostre darrere hi ha efectivament una història de grans migracions. Des del nostre origen sempre ens hem mogut. Potser l'expressió, per tant, que s'ajusta més a la nostra condició d'humans sigui la d'arrelament dinàmic. Som persones que al mateix temps necessitem arrelar-nos en un lloc, però evidentment tenim cames i per tant podem moure'ns i podem desplaçar-nos. Aquesta expressió d'arrelament dinàmic és d'un sociòleg francès que es diu Michel Maffesoli, té un llibre, Fons de Cultura Econòmica, molt interessant justament sobre la qüestió del nomadisme. Bé, per altra banda, deia que, a part de Caín, que justament és aquesta figura que ja és condemnada, diguéssim, a moure's, a desplaçar-se, hi ha aquesta, diguéssim, des dels seus orígens, hi ha aquesta tensió entre el nomadisme i el sedentarisme ja fins i tot recollida en la Bíblia, també el subtítol del curs aquest portava a la figura aquesta de Turó, que, com us deia, s'havia fet famosa pel tema del caminar, que és un tema, de fet, molt actual. Avui en dia, des de disciplines molt diverses, des de camps molt variats, s'està recuperant, diguéssim, aquesta figura del caminant, així en abstracte, i en part d'això es deu la traducció i la influència d'aquest autor. Aquest interès pel caminar és molt complexa i ara no hi entrarem, però a mi m'interessava ressaltar aquí i en el curs que vaig fer aquesta aparent contradicció entre aquesta recuperació de certes figures tant des del punt de vista literari, artístic, geogràfic, sociològic, antropològic del caminant i el fet que avui en dia milers i milers de refugiats, molts d'ells a peu, intentin travessar, diguéssim, Europa o arribar fins a Europa. És a dir, aquesta contradicció aparent entre la recuperació des del punt de vista literari del Flaner, del caminant, de Turó, és a dir, tota aquesta literatura que ha sorgit, i al mateix temps que hi hagi tants milers i milers de refugiats que intenten travessar, diguéssim, a peu o navegant, diguéssim, al Mediterrani. De fet, la qüestió del nomadisme és una qüestió que potser alguns de vosaltres sabeu, és una qüestió que està, diguéssim, sobre la taula, que és una qüestió de moda en el camp de la filosofia, en el camp, com deia, de la literatura, però a la pràctica veiem que és un nomadisme molt provincial. No només provincial, sinó que completament asimètric.
la distinció entre els turistes globals que es poden moure lliurement per pràcticament tots els països, i en canvi els refugiats, els immigrants, que una vegada i una altra es topen amb els murs de l'Estat, amb els controls policials o el confinament en diversos camps de refugiats. Bé, només he fet aquesta introducció per d'alguna manera justificar la meva presència aquí, dir que efectivament no soc especialista en el problema dels refugiats avui en dia a Europa, sinó que una mica arran d'aquest curs em vaig adonar que una manera d'entrar o una lectura possible en els refugiats avui en dia era fent aquesta genealogia històrica i veure efectivament que el problema dels refugiats és un problema modern, és a dir, que neix amb la modernitat i pròpiament amb aquesta nova forma de poder, que és l'estat-nació, i que d'alguna manera condiciona la manera que tenim de llegir i d'entendre el problema dels refugiats. Per fer aquesta genealogia, evidentment, nosaltres sempre ens remetem a la cultura clàssica i per tant, arrencant de la cultura territorial de l'època clàssica, començant per Grècia, veurem quin territori la nostra cultura ha anat construint per d'alguna manera entendre que quan es parla de refugiats, evidentment els refugiats caminen, es desplacen per un territori i entendre que aquest territori no és un fet natural, no és algo, és més aviat una construcció social, una construcció política, i entendre com s'ha construït aquest territori ens pot ajudar a adoptar aquesta perspectiva més històrica o més crítica de la qüestió dels refugiats. Així doncs, la pregunta, que jo aniré plantejant amb els diferents períodes que anirem recorrent seria quina és la relació que en cada moment històric s'ha establert entre, per una banda, el territori, la política i la població. És a dir, entendre com es relacionen aquestes tres variables ens poden ajudar a comprendre millor què està passant avui en dia. Bé, com sabeu, és a les antigues ciutats-estat gregues, a les polis, és a dir, ciutats com Esparta, com Corint, com Atenes, potser la més famosa d'elles, és on sorgeix la política, o com a mínim un sentit de la política ja bastant proper al que tenim nosaltres. Bé, en aquests moments, el que cal entendre és que és ciutadà grec aquell qui participa d'aquesta ciutat, de la polis. Ara bé, per poder-hi participar, o sigui, no hi pot participar-hi tothom, sobretot, en primer lloc, ha d'haver-hi nascut. És a dir, per poder participar de la política, per prendre part, en les decisions de la ciutat, per ser reconegut plenament, ser políticament reconegut amb la plenitud, de drets civils, ha d'haver nascut a la ciutat i, a més, tenir-hi un lligam familiar o ètnic. En queden excloses les dones, en queden exclosos els esclaus, però això no vol dir que no es toleri l'estranger. Senzillament, l'estranger, el que ve de fora, no se li reconeixen aquests drets polítics, és a dir, la possibilitat de participar en les decisions públiques, justament perquè ve de fora, perquè no té un vincle familiar o ètnic amb la ciutat. Per tant, només pot participar a l'Àgora, que com sabeu és la institució en la qual els ciutadans de ple dret es reuneixen per decidir, la cosa pública, aquell home que ha nascut a la ciutat i per tant hi té lligams familiars amb la mateixa. Bé, com que les ciutats gregues s'organitzen d'aquesta manera, és a dir, tenen una concepció que en podríem dir familiar o ètnica tant de la ciutat com de la política, viuen relativament aïllades unes de les altres. És a dir, per una banda tenim Esparta, per l'altra banda tenim Corint, Atenes, és a dir, totes les poblacions que coneixem de la Grècia clàssica funcionen de forma autònoma, relativament aïllades entre si, i no existeix una relació entre elles, i al mateix temps hi ha un ampli territori, un ampli espai entre cada una d'aquestes ciutats.
No existeix una frontera exterior que les aglutini, una frontera tal com nosaltres la coneixem o la coneixerem després amb la construcció dels estats. És a dir, no hi ha una frontera, o més ben dit, no hi ha una frontera territorial o política tal com l'entenem nosaltres. És cert que hi ha una frontera, però és una frontera lingüística que la delimita, diguéssim, on comença i on acaba, diguéssim, el parlar dels grecs. Més enllà de la comunitat, diguéssim, de parlants grecs, hi ha els bàrbars, que són justament els que no parlen grecs. Per tant, és una frontera lingüística, però no és ni territorial ni política. En qualsevol cas, podem suposar que en aquesta vasta extensió, en aquest espai que hi ha entre una ciutat i una altra, hi ha la possibilitat d'establir-hi, de construir-hi assentaments, de moure's, de circular, de travessar-lo en una direcció o una altra. És cert, però, i amb això ja deixarem els grecs, que l'etimologia més probable, encara que els lingüistes no s'han posat d'acord sobre l'origen de la paraula polis, l'etimologia més probable seria fortalesa o fortificació. És a dir, la ciutat grega s'entén ja com una fortificació. Potser s'hauria conservat, i això és bastant curiós, aquesta etimologia que ve de, diguéssim, que deriva la polis, deriva de la idea aquesta de la fortalesa, d'un terme que prové del món de les abelles, de l'apicultura, que seria el de pròpolis. El pròpolis és el material amb el qual les abelles taponen, diguéssim, els seus ruscos perquè no hi entrin altres insectes. És a dir, que per tant, aquesta paraula que prové del món de les abelles ens donaria una pista, efectivament, d'aquesta idea de la polis com una fortalesa. Bé, explico tot això perquè efectivament avui en dia també es parla d'una Europa fortificada, de la fortalesa europea, i potser els seus orígens remots vindrien en aquesta concepció. I no deixa de ser irònic, per altra banda, que un dels emblemes de la Revolució Francesa, dels quals ens parlarà sobretot l'Alfons, d'on sorgeixen els drets de l'home, sigui justament un rus d'abelles. Un dels emblemes de la Revolució Francesa són un rus d'abelles. Bé, saltem a Roma, hem vist més o menys així de forma molt sintètica, molt general, com es construeix el territori a la Grècia clàssica i quina relació té o pot tenir, diguéssim, amb els drets civils i, per tant, amb els refugiats. A Roma les coses són una mica diferents, perquè el ciutadà romà, a diferència del ciutadà grec, com hem vist, no ho és en relació a cap ciutat, sinó en relació a un altre ciutadà. Ho podríem expressar d'aquesta manera. En el cas que jo fos un ciutadà romà, ho seria en tant que existeixen altres conciutadans meus. La civita romana, que vindria a ser la traducció de la ciutat en llatí, no es pot de fet traduir directament com a ciutat, és a dir, això que en tenim nosaltres com una ciutat física, feta de carrers, de places, és a dir, la ciutat física, sinó que seria més aviat el conjunt, diguéssim, de ciutadans reunits. Les cívites no es podria traduir directament com a ciutat, com de vegades encara fem, sinó que serien el conjunt de ciutadans reunits, diguéssim, de mutu acord. Com s'explica aquesta abstracció política que es fa a l'època, diguéssim, de la Roma imperial? És a dir, aquesta desvinculació de l'estatut de ciutadà respecte a un determinat lloc. Hem vist que a Grècia, un per ser ciutadà havia d'estar arrelat i vinculat a un lloc, en canvi a Roma es produeix aquesta abstracció política. Bé, per què hi ha aquesta evolució, diguéssim, aquesta transformació, aquesta abstracció política? Primerament, perquè la mateixa ciutat de Roma, com a centre d'un gran imperi en expansió, és una ciutat ja d'acollida. És una ciutat on gent que procedeix de diferents parts del territori i conflueix, i per tant allà hi ha una barreja, diguéssim, de gent molt diversa. De fet, no és estrany que un dels primers temples que es construeix a la ciutat de Roma, estigui consagrat, diguéssim, al déu Asylum, el déu de l'asil, per d'alguna manera donar resposta a aquesta confluència de gent que va a parar a la ciutat de Roma. En segon lloc, perquè la naturalesa d'un imperi, per la mateixa definició d'un imperi, és una entitat territorial que constantment es mou, que creix, que s'expandeix. I per tant, en la mesura que el límit, diguéssim, de l'imperi constantment està avançant, va incorporant noves cultures, noves poblacions, noves ètnies.
De fet, no podem parlar pròpiament d'una frontera, és a dir, a l'imperi romà no es pot parlar pròpiament d'una frontera, sinó més aviat d'un límit. Un límit, una franja, més o menys porosa, més o menys permeable, fluida, justament per aquesta pròpia definició de l'imperi com un organisme, diguéssim, territorial que per naturalesa ha de créixer. Des del nostre punt de vista pot semblar paradoxal, però durant l'imperi romà, per tant, no hi poden haver-hi refugiats, per dir-ho així de forma una mica simplificada, perquè és el mateix territori que creix, que avança, retrocedeix, és el mateix territori que va guanyant terreny. També és cert que l'exèrcit romà, qualsevol forma, diguéssim, qualsevol forma de resistència se la carrega, o sigui, l'exèrcit romà es carrega qualsevol forma de resistència. L'autoritat romana ve a dir, nosaltres et conquerim, en el cas que fóssim un poble, diguéssim, de la perifèria romana, i si vols, automàticament passes a ser ciutadà de Roma. L'imperi romà, amb el seu avanç constant, colonitza, diguéssim, i ocupa noves terres, i a mesura que va ocupant i colonitzant noves terres, permet, diguéssim, que les poblacions i les cultures que va absorbint passin a formar part, diguéssim, de ple dret, diguéssim, com a ciutadans romans. Fins i tot, en el cas de l'imperi romà, es tolera i es pot incorporar déus i creences d'altres cultures. De fet, abans que el cristianisme passi a ser la religió oficial, diguéssim, de l'imperi, el sistema politeista permet, en certa mesura, anar incorporant totes aquestes creences i tots aquests déus procedents d'altres cultures. Ara bé, si no respectes l'autoritat del Cèsar, és a dir, és relativament tolerant respecte a altres religions, però si no respectes l'autoritat del Cèsar, evidentment ho tens clar. Sembla ser, per les últimes informacions que tenim, que el problema amb els jueus cristians no era un problema de creences, com cada vegada algú sostén, no era un problema de creença, sinó de desafiar directament el poder romà, el poder del Cèsar. De fet, Jesús no és condemnat, diguéssim, per tenir unes creences, diguéssim, que xocaven amb les creences mateixes de l'imperi romà, sinó que és condemnat, diguéssim, per sedició, per, diguéssim, oposar-se a l'autoritat del Cèsar. És el mateix problema que tenen els habitants, com sabeu, de la Gàlia, del poble, diguéssim, de l'Astèrix i l'Obèlix, que d'alguna manera desafien el poder de Roma. Per tant, l'imperi romà és un imperi que es mou, que absorbeix, com hem dit, altres cultures, poblacions i territoris, i per aquest motiu s'ha d'inventar aquest concepte universal de ciutadania. No és un concepte, diguéssim, ja vinculat a una ciutat, com en el cas de Grècia, sinó que està deslligat del llinatge, de la família i del lloc de naixement. Bé, fem un altre salt, així una mica bèstia. A partir del segle V sabeu que s'ensorra, diguéssim, l'imperi i comença l'edat mitjana. Una expressió, diguéssim, que s'han inventat, que nosaltres, diguéssim, hem après a la història, a les classes d'història. De fet, l'edat mitjana, aquesta categoria se la van inventar, diguéssim, els historiadors, els humanistes del Renaixement, per donar-li un to, diguéssim, pejoratiu en aquest període, que no recull, de fet, el dinamisme i la creativitat d'aquests anys. En qualsevol cas, a partir d'aquest moment, a partir del segle V, entrem, diguéssim, en un altre cicle, en una altra fase, diguéssim, de construcció del nostre territori. Per tant, ens hem de preguntar quina és la relació que s'estableix, una vegada més, entre la població, el territori i la política durant l'edat mitjana. I allò que ens interessa, diguéssim, d'aquest període conèixer és que, especialment durant l'alta edat mitjana, és a dir, més o menys dels segles que van del segle V fins a l'any 1000, és l'alta edat mitjana, ha estat considerada com una època de grans migracions. L'alta edat mitjana ha estat considerada pels historiadors com una època, diguéssim, de grans migracions. Tot i que acostumem a referir-nos i encara com una època, diguéssim, com l'època de les grans invasions bàrbars, de fet, aquestes invasions, aquestes suposades invasions bàrbars, eren simples desplaçaments de gent que procedia
gent, famílies, clans, tribus, que procedien del nord i del nord-est d'Europa i que senzillament emigraven cap a latituds més baixes. Per altra banda, convé ressaltar que també en aquests moments la itinerància, la mobilitat, ha esdevingut un fet cultural de primer ordre. De fet, ja entenem que a l'edat mitja ja el cristianisme passa a ser la cultura dominant, i un dels principals missatges d'aquesta cultura dominant, el cristianisme, és que l'home i la dona són transeünts a la terra. És a dir, algú que està de pas. En la mesura que la vida autèntica és la vida del més enllà, la vida eterna, i en canvi la vida terrenal, tots aquí hi estem de pas. A més, el peregrinatge a Roma, Jerusalem, Santiago, que també s'ha convertit, diguéssim, en un fet cultural, reprodueix aquesta imatge d'algú que està de pas. El peregrinatge mateix, d'alguna manera, ja identifica les persones, diguéssim, amb algú que està de pas en aquesta terra. En el judaïsme, la idea de l'exili també és ben present, i per partida doble. Com sabeu, un cop, diguéssim, expulsats del paradís, tots hem estat exiliats, diguéssim, del paradís, i per tant la figura de l'exili també és completament central en la cultura del judaïsme. I després, evidentment, després de l'expulsió de la terra promesa i de la destrucció del temple, que són condemnats, diguéssim, són expulsats, diguéssim, de la seva terra. En un passatge del Levític, Déu, Levític, un dels textos sagrats del judaïsme, Déu ordena al poble jueu que tracti a l'estranger com si fos un natiu. Déu ja ordena al poble jueu que tracti als estrangers com si fossin natius. Més encara, els demana que els estimin com si fossin, bé dir, estima'l com si fos el natiu, l'has d'estimar com si fossis tu mateix. Perquè també els jueus foren estrangers a la terra d'Egipte. Això és el que d'alguna manera recull en el Levític. És a dir, s'ha de cuidar l'estranger, segons la cultura jueva, no perquè sigui estranger, s'ha de cuidar i estimar no perquè sigui estranger, sinó perquè tots nosaltres ho som. Com que tots nosaltres som estrangers, doncs per tant hem de cuidar l'estranger. De fet, això si féssim una lectura més psicològica, com la lectura, per exemple, que podeu trobar en aquell llibre del Zizek que estaven a la biografia, que el que planteja Zizek és que allò que ens incomoda de l'estranger, allò que ens incomoda dels immigrants, dels refugiats, no és tant que siguin refugiats, sinó que d'alguna manera hi veiem reflectida la nostra condició de refugiats en aquesta terra. És a dir, això veritablement el que ens incomoda és veure reflectida, diguéssim, la nostra condició o la idea que en qualsevol moment nosaltres també podem ser exiliats o podem veure'ns, diguéssim, forçats a deixar el nostre país, diguéssim, la nostra ciutat i haver d'immigrar. Això, evidentment, és el que ens incomodaria de la situació dels refugiats. Bé, del període aquest medieval, a banda de la qüestió aquesta més religiosa, és important conèixer un altre conjunt de fets. Per una banda, allò que s'anomena, o en geografia anomenem, microterritorialitat medieval. És a dir, el fet que en aquests moments el mapa polític d'Europa, les diferents unitats polítiques d'Europa, són diverses i fins i tot solapades. Ara, un està acostumat, quan agafa un mapa mundi, a veure només nacions-estat, però en aquests moments hi ha principats, hi ha regnes, hi ha burgs, és a dir, ciutats lliures, hi ha ducats, hi ha vassallatges, és a dir, hi ha diferents autoritats, moltes d'elles de vegades en competència, i donant com a resultat un territori completament divers del que estem acostumats. Per altra banda, en aquest període històric, també existeixen grans extensions de terra que són terra de ningú. Nosaltres ara hem completat, diguéssim, tot el mapa, el nostre mapa mundi, pràcticament no hi ha cap part, diguéssim, de la terra que no estigui, diguéssim, ocupada per un espai, per un estat,
I en aquest moment hi havia grans extensions de terra que no formaven part de cap autoritat. O les altes muntanyes, per exemple, o els grans boscos formaven part d'aquesta categoria. Bé, per què explico tot això? Perquè em semblava important per entendre, quina és la relació del territori medieval amb els refugiats. Bé, perquè, entre altres coses, un territori d'aquestes característiques, políticament fragmentat, diferents autoritats en competència, més l'existència d'aquestes grans extensions de territori que són terra de ningú, allò que en el dret romà queda recollit com terra nullius, és a dir, que no forma part de cap estat ni de cap autoritat, em sembla a mi que era, o suposo jo, era molt més fàcil trobar-hi refugi. Un mapa polític completament fragmentat, completament divers i amb grans extensions de territori sense reclamar, era més fàcil trobar-hi refugi. A més, i per tot això, en aquests moments, l'espai o el lloc, i a diferència del que ho és per nosaltres, no són elements centrals per l'autodescripció dels grups, per la identitat cultural dels diferents col·lectius. El sentiment de pertinença no està vinculat o no està tan vinculat al lloc, sinó a la família o al llinatge. A la pregunta qui ets, no respon soc de tal lloc o de tal altre, sinó pertanyo a aquesta família o a aquesta altra. Justament per aquesta història de migracions, de grans migracions, allò que es conserva és el nom de la família. El sentiment de pertinença està relacionat amb la família i no tant amb el lloc d'origen i encara menys amb el lloc d'arribada. Aquest conjunt de coses comença a canviar a partir del segle XI. Aquest període de grans migracions, amb totes aquestes transformacions que tenen lloc, comencen a canviar a partir del segle XI. I sobretot per dos fenòmens que, pel que ens ocupa, són de gran importància. En primer lloc, i això ara ens pot semblar del tot banal, en aquests moments, a partir del segle XI, es comença a generalitzar la construcció en pedra. En aquest moment, la majoria de població no viu, en cases de pedra. En tot cas, potser algun senyor, algun rei, però la majoria de població viu, en construccions que no són de pedra. És a dir, per tant, molt més precàries. El castell fortificat, aquí a Catalunya en tenim exemples, a partir d'aquesta època, o la casa senyorial a l'interior de les ciutats, passen a ser llocs de residència permanents, a diferència del període anterior. Per tant, són llocs que sobreviuen, d'alguna manera, a aquells qui els van construir. Per tant, el lloc, la casa, comença a tenir una importància, central, per l'autodescripció d'un mateix i de la seva família. Després, per tant, d'aquest període de grans migracions que estava intentant explicar, de grans desplaçaments de població, sobretot del nord d'Europa cap al sud, per primera vegada, per dir-ho així, la identitat de les pedres comença a pesar més que la memòria dels immigrants. L'espai, per tant, el lloc, una categoria que hem vist que no era central per la identitat dels col·lectius, comença a ser una referència ineludible, un marc d'inscripció a l'hora de descriure la pròpia identitat. Bé, fixem-nos ara, a partir d'aquest moment, un altre detall que comença a explicar, o ens permet entendre, quina serà l'evolució futura del territori que desembocarà, amb la formació ja dels estats. És també durant la baixa edat mitja, a partir d'aquest segle XI, que aquell territori complex que abans he intentat descriure, amb diferents autoritats, diferents formes de govern, de diferents, autoritats i formes de poder, aquest territori complex comença a simplificar-se, per dir-ho així. Els senyors feudals, els reis, els papes, els prínceps, totes aquestes formes d'autoritat medieval, comencen a reclamar la plena sobirania dels seus dominis i dels seus territoris. Comencen a reclamar la sobirania dels seus dominis. Ho fan, sembla ser, emparant-se una figura del dret romà, és
un nom llatí, no la citaré, però que d'alguna manera seria ja l'origen remot de la concepció moderna de la sobirania territorial i exclusiva dels estats contemporanis. Abans d'això, abans d'aquesta transformació, la necessitat de traçar límits precisos, fronteres ben definides entre territoris, no era tan evident. És a dir, abans d'aquesta idea de sobirania plena i excloent, és a dir, una sola autoritat, un sol poder ha de tenir plena sobirania, plena competència sobre aquell territori. Abans d'això, els límits no eren tan necessaris o tan imprescindibles. A partir d'aquest moment, evidentment, comencen a ser-ho. No és gens estrany, doncs, que aproximadament en aquesta època, estem ja en el segle XIV-XV, tingui lloc el que es coneix com la revolució cartogràfica. A partir d'aquest moment, coincidint amb aquest origen, diguéssim, de la sobirania moderna, té lloc la revolució cartogràfica. De fet, sense els mapes, com segurament molts us podeu imaginar, és difícil traçar d'una forma precisa els límits territorials i les diferents sobiranies. D'aquesta manera, i quasi bé sense adonar-nos-en, ja hem definit, per tant, una primera característica del territori modern. Entenent el territori modern ja com la forma estat, l'estat territorial, l'estat centralitzat, que avui en dia tots coneixem. Aquesta característica, com us deia, és aquesta sobirania plena i exclusiva per part d'un poder o una autoritat central. En el cas dels estats absolutistes serà el monarca, en el cas de les repúbliques ja democràtiques serà el poble, i en el cas de les democràcies parlamentàries serà el Parlament. En qualsevol cas, existeix aquesta autoritat central que té competències plenes sobre un territori concret. Ara bé, una sobirania, unes competències que per ser realment efectives, per ser pràctiques, necessiten delimitar, evidentment, una frontera. Una frontera que ha de ser, a més, clara, estable, fixa, i que d'alguna manera ha de quedar recollida en aquestes cartografies que comencen a aparèixer. Però aquesta, com us podem imaginar, no és l'única característica de l'estat. N'hi ha d'altres. En primer lloc, a part d'aquesta frontera clarament delimitada, els estats moderns han de ser continus, no fragmentats ni dispersos. Si un té al cap, per exemple, la Corona d'Aragó o les repúbliques italianes, que són, diguéssim, tenen pràcticament enclaus territorials escampats per tota la conca del Mediterrani, per dir-ho així, l'estat modern comença a empaquetar tots aquests enclaus i, per tant, el territori modern ha de ser sempre continu i no fragmentat. En segon lloc, aquests estats han de ser homogenis des del punt de vista cultural. L'estat construeix una comunitat imaginada, per utilitzar la famosa expressió de Benedict Anderson, que té un vincle suposadament natural o biològic, de fet, estat-nació, nació ve de naixement, i per tant té aquest vincle biològic, amb el territori de l'estat. Per tant, repeteixo, les característiques de l'estat són la frontera, la continuïtat territorial i la homogeneïtat cultural. Recordeu que el mateix any, per exemple, que Colón colonitza i invadeix el Nou Món, el 1492, que és quan comença el cicle, diguéssim, de producció i de construcció de l'Estat en el territori, diguéssim, espanyol, és també l'any que són expulsats els jueus i els musulmans, o en tot cas assimilats, o han de ser assimilats, del territori espanyol. Per tant, comença aquesta construcció d'aquesta comunitat imaginada, aquesta comunitat homogènia, expulsant, diguéssim, la diversitat. Però també és l'any de la primera gramàtica espanyola, obra, com sabeu, de l'humanista Antonio de Nebrija, amb l'objectiu d'unificar i normativitzar la llengua castellana, que és un dels símbols, diguéssim, d'aquesta comunitat imaginada, i en aquests moments, al mateix moment que Colón arriba als Estats Units, a Amèrica, al Nou Món, en aquests moments comença, diguéssim, aquesta construcció d'un estat nacional culturalment homogeni. Arribats a punt ja, per acabar la meva part i deixar ja la paraula a l'Alfons,
Crec que es pot entendre la tesi amb la qual començava, la hipòtesi aquesta amb la qual començava, i que venia a dir que el problema dels refugiats, tal com l'entenem ara, és un problema modern, que neix amb la modernitat, o més pròpiament amb aquesta forma territorial que és l'estat-nació, tal com l'entenem ara. Si l'estat-nació modern, el territori modern, pressuposa fronteres fixes i una comunitat nacional homogènia, com hem explicat, fronteres fixes i una comunitat nacional homogènia, això significa que la seva població no es pot moure. El territori modern pressuposa un límit clar i, a més, una comunitat homogènia i, per tant, això vol dir que la població no es pot moure. El subjecte polític de l'Estat és essencialment un subjecte estàtic. L'Estat és un subjecte estàtic. És, per tant, el triomf del sedentarisme. Hem vist que al llarg de l'evolució ens hem anat movent, hem anat colonitzant tota la terra, i a partir d'aquest moment, a partir de l'agricultura i sobretot a partir dels estats, de la construcció dels estats, ja es pressuposa aquest subjecte polític que ha de ser estàtic. És per aquest motiu que el poble jueu i el poble gitano han estat els dos pobles més perseguits al llarg de la història europea, perquè són justament pobles que reticulars, com els ha anomenat algun geògraf, i que es mouen. És a dir, són els dos pobles que són més incòmodes, diguéssim, perquè s'han oposat més a la construcció d'aquest estat o d'aquest subjecte polític estàtic. Són del tot aliens, malgrat el sionisme i l'estat d'Israel que avui en dia coneixem. En principi són dues cultures alienes al poder territorial de l'estat, a la construcció d'aquest estat homogeni i fixe. I és també per això que la Unió Europea és incapaç encara de gestionar els milers i milers de refugiats que intenten arribar-hi. Les causes són molt més complexes de les que jo he presentat, però és cert que si haguéssim de cercar una genealogia històrica, no ens hauríem d'apartar massa del recorregut que he intentat fer, des de Grècia, com s'ha anat, diguéssim, construint aquesta relació entre territori, política i ciutadania. Res més, i jo crec que ho deixo just en el moment en què l'Alfons ens explicarà més en detall, diguéssim, què implica la construcció de l'Estat. Gràcies, Bernat, gràcies a totes i a tots, gràcies, Cecília, per la invitació, per organitzar aquesta sessió i tantes altres i per donar-nos a nosaltres i al barri tant aliment per l'esperit. Bé, després de la magnífica exposició de Bernat, jo no sé, jo crec que baixaria una mica el nivell, perquè la seva exposició ha estat molt bé, molt bona, amb referències filosòfiques històriques. Bé, jo faré el que podré, no sé si estaré a l'alçada. Ell ha parlat de l'edat mitjana, d'aquests moments de teocentrisme, ell ha parlat de territori, de persones, però aquí falten drets, i ara en l'edat contemporània el que trobarem serà l'Estat, l'Estat implica fronteres, les fronteres és un fenomen molt modern, com ha dit el Bernat, i jo també parlaré de dret, que és una altra de les grans fites de la contemporaneïtat. 1776, Declaració d'Independència dels Estats Units, 1789, Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà, creen, o millor dit, reconeixen jurídicament que tots naixem amb uns drets inalienables, la llibertat, la igualtat, el dret a perseguir la felicitat, inviolabilitat del domicili, etc. Per tant, a 1789 s'obre una nova etapa, una etapa lluminosa de drets, de democràcia, de llibertat. La historiografia més clàssica, més liberal, dirà sí, és veritat que hi ha hagut atrocitats i hi ha hagut l'Holocaust, però això no té res a veure amb el liberalisme, perquè el nazisme, el feixisme i tot això és precisament una reacció antilliberal que es dona en unes circumstàncies determinades. Però bé, ja sabem, hi ha alguns filòsofs, alguns pensadors, Hannah Arendt, per exemple, i molts altres, que diuen que els orígens del totalitarisme estan precisament a l'estat liberal i que el nazisme no és tan estrany. Jo crec que hem d'agafar aquesta visió crítica de Hannah Arendt i de companyia, de Giorgio Agamben també, per explicar el que va passar al nazisme i també, salvant moltíssim les distàncies, com intentaré més endavant explicar, el que passa en el moment actual, en el que sembla que s'ha acabat la història, sembla que ara només tenim llibertat, drets, etc., però hi ha persones que estan morint
perquè tracten d'escapar d'una guerra. Permeteu-me que comenci amb un text del 1848 que jo crec que lliga bastant aquestes dues qüestions, la qüestió de les fronteres, que també s'ha explicat el Bernat, i la qüestió del dret. 1848, acaba la guerra entre Estats Units d'Amèrica i els Estados Unidos mexicanos, i llavors els representants de Mèxic i d'Estats Units es reuneixen a la ciutat de Guadalupe i signen un tractat de pau. I com sabeu, el tractat de pau implica que la frontera entre Mèxic i Estats Units es mou quants quilòmetres? 600, 700? Cap al sud. És a dir, la Califòrnia, Nevada, Arizona, Nou Mèxic i part de Texas formaven part de los Estados Unidos mexicanos i passen als Estats Units. I aquest tractat de pau estableix això. Què passa amb les persones que hi viuen? Doncs als Estats Units els reconeixeran la ciutadania americana i per tant aquestes persones que abans eren mexicans, els californios que surten en alguna novel·la, passen a ser ciutadans americans i gaudeixen dels drets i llibertats de la Constitució americana i de les constitucions dels estats. Però resulta que no només hi havia californios, mexicans o nord-americans, també hi havia indígenes del grup ètnic anomenat pueblos, pueblo indians. I resulta que aquests pueblo indians són nòmades i van canviant el seu lloc de residència. S'ha canviat la frontera i ara, a partir d'ara, els pueblo indians, per fer el que portaven segles fent, és a dir, canviant, movent-se, hauran de travessar una frontera. Doncs això ve recollit aquest Tratado de Paz, Amistad, Límites y Arreglo Definitivo entre los Estados Unidos mexicanos y los Estados Unidos de América. ¿Y qué diu? Entre otras cosas. En atención de que en una gran parte de los territorios que por el presente tratado van a quedar para lo futuro dentro de los límites de los Estados Unidos, se halla actualmente ocupada por tribus salvajes que han de estar en adelante bajo la exclusiva autoridad de los Estados Unidos y cuyas incursiones sobre los distritos mexicanos serían en extremo perjudiciales, incursiones vol dir, doncs, aquests moviments de població que els indígenes pueblos portaven segles practicant. Está solemnemente convenido que el mismo gobierno contendrá las indicadas incursiones por medio de la fuerza, siempre que así sea necesario, y cuando no pudiere prevenirlas, castigará y escarmentará a los invasores, exigiéndoles, además, la debida reparación. Doncs això és un text jurídic, que molt important per la història d'Amèrica, i el que està fent és legitimar el genocidi dels pueblos indians si aquests s'atreveixen a creuar una frontera. I en aquest cas jo crec que veiem dues coses. La importància de la frontera, que és una línia imaginària, en aquest cas establerta de manera arbitrària pels representants de Mèxic i pels representants dels Estats Units, sense tenir en compte la realitat demogràfica, ètnica prèvia, i una altra cosa, que el mateix dret que ens està reconeixent com titulars de drets inalienables, com homes que tenim dret a la llibertat, a la igualtat, a la vida, el mateix dret està legitimant que es pugui exterminar a homes que són diferents. En aquest cas, els pueblo indians, que no parlen anglès, no són cristians, no vesteixen igual. I com és possible? Com és possible que la mateixa cultura política que genera els drets i llibertats estigui legitimant un genocidi? Doncs perquè, vulguem o no, aquestes declaracions de dret tan meravelloses i tan importants per la configuració de la nostra cultura, doncs inclouen, quan declaren un dret, inclouen a una persona i exclouen a una altra. Fixem-nos, per exemple, en un monument legislatiu i polític aprovat a França, que és la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà. De l'home i del ciutadà. O sigui, el mateix dret que està creant una nova cultura de drets per tots, ja està introduint una diferència. Una diferència que de moment no serà molt important i no afectarà molt als estrangers, però, òbviament, els revolucionaris estan reconeixent drets, estan incloent els homes blancs, francesos, francòfons, en l'exercici d'aquests drets, però estan excloent, per exemple, els negres. Recordem que hi ha colònies franceses, com Haití, on la majoria de la població és negra. Estan excloent els indígenes, també, i, òbviament, les dones estan excloses de la ciutadania perquè són uns éssers considerats cap i disminuïts, per tant sotmesos a la tutela de l'home. És a dir que el mateix dret que està creant els drets, la llibertat,
la igualtat, doncs està ja generant està excloent a determinats subjectes, i sinó que els expliquin als haitians. Els haitians van tenir la desgràcia de creure's la Declaració de Drets de l'Home i del Ciutadà, creure's en aquests drets que havien estat establerts, publicats el 1789, i decideixen que ells volen ser sobirans, que ells volen ser lliures, i declaren la independència. I França, òbviament, reacciona dient, no, és que no ho heu entès, nosaltres tenim drets, vosaltres sou negres, com voleu pretendre tenir drets si vosaltres sou d'una altra categoria? I aquí està l'origen de la independència d'Haití, i aquí està l'origen també de la pobresa i de la misèria d'Haití. Com deia, per tant, la cultura dels drets i llibertats també neix excloent al negre, a l'indígena i en certa mesura a la dona. Al jueu normalment se l'inclou, se li dona la ciutadania. L'estranger no compta tant, entre d'altres coses, perquè tampoc hi ha grans moviments migratoris, però al segle XX sí que hi haurà aquests moviments migratoris. No hi haurà cap gran canvi en la lògica dels drets i les llibertats, però a partir d'un moment aquesta diferència entre home i ciutadà sí que tindrà una transcendència pràctica i conseqüències tràgiques. El període d'entreguerres. El període d'entreguerres sabem que cauen dos imperis, l'imperi otomà i l'imperi austro-hongarès. Imperis que funcionaven amb una lògica del passat, una lògica que ha presentat el Bernat. No és un territori del tot homogeni, hi ha diferents grups ètnics que conviuen i cada grup ètnic té la seva llengua, la seva cultura, els seus costums, etc. Cauen aquests imperis i es creen estats moderns. Es crea Txecoslovàquia, Grècia canvia, Turquia apareix ja com un estat, i aquests estats volen construir-se com a estats moderns, es fixen en França i volen societats homogènies. I què és el que succeeix? Que de la pluralitat es transita cap a una forçada homogeneïtat. Els grecs expulsen els turcs, els búlgars també els expulsen, ja sabem el que passa a Turquia. A Turquia es comet un genocidi en part perquè es vol unificar, homogeneïtzar la societat, perquè allò és lo modern. L'antic, lo vell, és aquesta convivència de grups ètnics, cadascú amb les seves regles i la seva llengua, etc. I lo modern és la homogeneïtat, la uniformitat. Per tant, hi ha expulsions massives, de ciutadans, però per què? Perquè ara s'introdueix aquesta diferència. Qui gaudeix de drets és el ciutadà, i el que no és ciutadà no gaudeix de dret, per tant se'l pot deportar, se'l pot fins i tot, en alguns casos, matar, es pot confiscar els seus béns, etc. Què és el que ha succeït? El que ha succeït és que s'ha creat aquesta diferència, hi ha uns ciutadans, homes polítics, que tenen drets. I s'ha decidit que els grecs que no parlen grec o que no són ortodoxes no són ciutadans grecs. Per tant, se'ls treu la personalitat política, se'ls treuen els drets, i per tant, si jo vulnero algun dret d'una d'aquestes persones, no estic cometent cap delicte, perquè aquestes persones no tenen dret. Clar, això el nazisme ho portarà a l'extrem. El nazisme el que farà és establir que només són alemanys els que tenen sang ària i els que són fidels al nacionalsocialisme, i això ho fan uns juristes, això no ho fan uns bojos uniformats a la CSS, sinó que això ho fan uns juristes amb corbata que estan en un despatx a Berlín dient que a partir d'un determinat moment hi ha alemanys que són ciutadans i que per tant se'ls pot protegir, i hi ha altres alemanys que no són ciutadans, els jueus per exemple. I això el que fa és que no sigui il·legal treure-li al jueu els seus béns, deportar-lo, assassinar-lo fins i tot, perquè aquell jueu ja no té dret, ja no té personalitat política. Utilitzant el llenguatge de Giorgio Agamben, que Bernat coneix molt més que jo, aquell jueu ja no és ciutadà, és nu de vida. És una vida sense drets, sense personalitat jurídica, per tant, des del punt de vista jurídic, si aquell jueu se l'expulsa, se l'expropia, se l'assassina, no s'està cometent
delicte. Òbviament, el que va passar durant el nacionalsocialisme no es pot comparar absolutament amb res. Però la lògica de la que es parteix per desproveir de la nacionalitat alemanya els jueus és també una lògica de l'estat liberal, i això ho va veure Hannah Arendt. És la mateixa lògica que fa que es desproveeixi els Pueblo Indians dels seus drets, i per tant és la mateixa lògica que també va permetre el genocidi dels indígenes als Estats Units i en general a Amèrica. Òbviament hi ha diferències entre un estat que comet crims i un estat criminal, però a mi m'agradaria cridar l'atenció sobre això, sobre aquesta lògica de l'estat modern que reconeix drets però que també exclou. El dret és el mateix dret que genera drets i llibertats, el que genera un estat d'excepció, que estableix que en el cas dels Pueblo Indians la seguretat nacional o la construcció nacional permet que s'estableixi una excepció i que puguem declarar-li la guerra als indígenes. Que en el cas de Grècia o de Bulgària o de Turquia se reconeguin drets però s'introdueixi l'excepció. Els que parlen turc no són grecs, per tant poden ser deportats, i en el cas alemany doncs ja sabem que aquí s'aplica l'excepció. Ara faré un petit salt per acabar. Què està succeint ara? Òbviament no se m'acudiria mai comparar el que està succeint ara amb el nacionalsocialisme, però sí que és cert que hi ha una dinàmica de l'exclusió, hi ha una dinàmica de l'estat d'excepció que sí que s'està reproduint de nou. I per què dic això? Perquè hi ha tot un ordenament jurídic, hi ha textos internacionals, hi ha dret europeu, hi ha dret espanyol, alemany, austríac, etc., que reconeix una sèrie de drets als refugiats i que reconeix uns drets a tots els éssers humans, Declaració Universal de Drets Humans. La solució, no sé si veniu aquí per veure quines solucions pot tenir el tema dels refugiats, jo no la tinc i jo no sé qui la té, però el que sí que és evident i flagrant és que en aquests moments sí que ja s'ha creat ja un estat d'excepció, que no s'estan aplicant ni el dret internacional, ni les declaracions de drets humans, ni les declaracions de drets del dret nacional, espanyol, alemany, etc., en un grup determinat. Com es justifica això? L'amenaça a l'economia. No podem acollir refugiats a Espanya perquè aquí tenim uns índexs d'atur molt elevats. L'amenaça terrorista. No podem rebre qualsevol persona que fuig, que intenta travessar el Mediterrani perquè hi ha una amenaça terrorista global. L'estabilitat. Hongria no pot acollir refugiats perquè això amenaçaria la seva estabilitat, la seva identitat nacional. Sempre s'intenta justificar el que és injustificable. Què és injustificable? Que en una cultura, en un sistema de drets i llibertats i democràcia, doncs es creïn espais de no dret, espais d'excepció, on no s'apliquen els drets i quin és el risc d'això? Si no hi ha dret, si no s'aplica el dret, doncs obrim una porta a l'excepció i ja sabem què passa amb aquest tipus de portes obertes a l'estat d'excepció. Sabem com s'obren, però no sabem com es tanca, no sabem com acaba. Malauradament jo crec que s'està fent això, s'està obrint una porta a l'estat d'excepció i jo no sé com es tancarà o si es podrà tancar. I res, acabo aquí, estem, crec, els dos disposats a respondre o a continuar discutint, res. I llarga vida a la llibreria. Yo quisiera hacer una intervención, porque estoy de acuerdo con ese desarrollo que has hecho, pero hay una cosa que quizás, es decir, que el Estado liberal genere el fascismo, el nazismo, o que incluso el Estado liberal, a través de la Revolución Francesa y la Ilustración, que yo creo que fue insuficiente, y naturalmente hay hechos históricos que se van desarrollando, y no es que lleven en sí mismo el germen
contra indios y tal, ¿no? Sino yo creo que lo que hay es una quiebra también del proceso de la Ilustración, ¿vale? Entonces, creo que ligarlo a la ciudadanía, que me parece como una idea mucho más universal, la de la Ilustración, creo que estaría desprovisto. Yo la sacaría de la idea de la ciudadanía para instalarlo más en la quiebra o en el avance durante el siglo XIX, en todos los ámbitos, en el filosófico, en el económico y tal, de cierta irracionalidad que se va instalando, ¿no? Y que esa es la irracionalidad que se proyecta luego, fundamentalmente, en el siglo XIX, y que en el XX eclosiona a través de un juego difícil, que es cómo se sostiene el Estado liberal con dos polos muy marcados. Es decir, el escenario del revolucionario del comunismo, que es real y cierto, y la reacción fascista contra eso, ¿no? Yo creo que lo que cae en quiebra es el Estado liberal, y lo que provoca de alguna manera toda esa cuestión lo ligo más a ideas mucho más cerradas en lo propio, en lo que durante el siglo XIX conforma irracionalidades. Durante el siglo XIX además hay todo el desarrollo industrial que amenaza formas de vida, formas muy locales. No sé, por ejemplo, en el País Vasco supongo que la importancia de la industrialización conforma y hace que determinadas situaciones y generan un cierto tipo de rechazo contra esa forma nueva, y aquello que Schumpeter dice, bueno, lo de la creatividad destructiva y todo eso, ¿no? Yo creo que está más ligado, creo, a la idea de nación, a la idea de lo propio, a la idea de que si yo soy nacional y tú no lo eres, tú eres extranjero, ¿no? Y a partir de aquí creo que ese conflicto está más ligado. Para mí la ciudadanía queda más en el siglo XVIII y en la Ilustración. Me parece que ese desarrollo y esa explosión tiene por ahí otras causas, ¿no? Y creo que en cierto modo ahora, y no sé qué pensaréis, nos está pasando una cosa similar, ¿no? En el siglo, si he puesto el ejemplo del País Vasco, de la industrialización y esa amenaza, yo creo que ahora el Estado-nación está en quiebra. Y está en quiebra por un proceso globalizante, imparable. Y entonces, yo creo que las sociedades, muchas de ellas nos sentimos, y la gente se siente amenazada, el extranjero, el no sé qué, y todas esas cosas que, como bien has dicho, suenan más a excusas que no a otra cosa, ¿no? Como la economía y no sé qué, y cómo se van lapidando los derechos. Entonces, creo que estamos en un proceso parecido a ese proceso irracional del XIX y de fomento de tensiones muy propias contra todo lo que es eso. No sé qué os parece, como decía, no sé si era Mark Twain, la historia no se repite, pero a veces hace algún que otro verso. No, yo estoy de acuerdo, yo no veo crítica. Has dicho que era una crítica, yo no he visto la crítica, porque yo estoy plenamente de acuerdo. Crítica en cuanto a la idea de la ciudadanía, ¿no? Pero ¿no crees que la ciudadanía, queramos o no, hay un concepto ilustrado de la ciudadanía, pero cuando se crea el Estado-nación, la ciudadanía se vincula a la nación, y en muchos casos a la nación de Náskere, sí. Solamente ciudadano que ha nacido... Pero para mí eso viene posterior, viene en el desarrollo del XIX. En el origen yo creo que la idea de ciudadanía es algo más universal, insuficiente, porque naturalmente es una construcción, como tú decías, de blancos, ¿no? Y que posiblemente la merma de la insuficiencia es no poder ver o no poder ir más allá, que posiblemente otro proceso hubiera llevado. Por ejemplo, decías muy bien lo de las fronteras en Estados Unidos, que es un ejemplo magnífico, ¿no? Pero bueno, y el diseño de toda África, después de la colonización, es ya lo más bestia, ¿no? Es decir, aquí vamos a empezar a tirar líneas de arriba abajo hasta el Cabo de Hornos y desde Gibraltar, ¿no? Y tiramos todo para abajo y así, y todavía, desgraciadamente, África tiene todas esas tensiones porque desaparece por completo. Pues imagínate esos pueblos mexicanos, pues la transhumancia, no sé qué, todo lo que es Centroáfrica o el sur, o lo que sea. Entonces, creo que por ahí el tema... Creo que es el mal desarrollo o la pérdida de los principios ilustrados. Creo que hay algo que hace quiebra en el XIX, ¿no? Y que empieza a haber un movimiento, incluso, bueno, no sé, cuando empiezas a ver toda la filosofía del XIX, hay alguno que otro que dejan oír, ¿no? Bueno, però jo, Miguel, no ho sé, perquè, a veure, la història que ens ha explicat el Carles,
no em coneix. Bernat. El Bernat. El Bernat. Doncs, a veure, això que dius del 19, bueno, és que, a veure, la història, com m'ha explicat el Bernat, va lenta així. Però és que pensa que el 19 s'unifica Alemanya, s'unifica Itàlia i tot això. Llavors que venen les constitucions i tot això, important, no sé, des del punt de vista de dret i de definició i de fronteres. Però, i a més, comencen, a veure, fins a la Primera Guerra Mundial cauen els imperis, no? Perquè, a més, enllaçant per el coneixement cartogràfic, ja el coneixem el món, ja tenim tot els anglesos tenen l'imperi a tot arreu, els portuguesos a Macau, no sé què, és igual. O sigui que no estan units els territoris, ja coneixem més o menys tot. Però després evoluciona tan de pressa, després de la Primera Guerra Mundial, amb aquells tiralínies i aquells desplaçaments armenis cap degollats, les emigracions entre Turquia i Grècia, totes aquestes, que són properes aquestes d'aquí. Però llavors sí que hi ha a partir, després de la Primera Guerra Mundial, més o menys tenim països. Es va acabant el colonialisme fins a la meitat del segle XX, els 60s i tot això, però ara, en aquest món globalitzat, quadriculat o el que sigui, no entenc, i estic d'acord que el nazisme va néixer de la crisi de l'estat liberal i tot això, bueno, que evoluciona, perquè entra en crisi en el fons. Però després d'haver fet els drets de l'home i tot això, com és que en aquesta globalització ens hem tornat tan egoistes? Hi ha als nostres governs i tot aquesta temença, aquesta constant al diferent. No sé, a veure, els que tenim una tradició i cultura judeo-cristiana, havíem de ser acceptar tothom, això que has explicat, no a l'estranger, però és que ara, no ho sé, vull dir, jo estic estranyada i a l'actualitat, a més, se sap que tots aquests refugiats, la majoria, la gran majoria, són 4 o 5 països que en reben molts milers, que són pobres realment, no? N'hi ha a Turquia, no sé, a Jordània, n'hi ha al Líban, n'hi ha a tot això. I els països més o menys rics, escolta tu, és que el referèndum d'Hongria per 1.800 refugiats, vull dir, jo realment no m'hi cap a la ment. I no m'ho sé explicar i què es pot fer nosaltres com a ciutadans, o digueu el que sigui, com a persona, què podem fer davant d'això, individualment? Hi ha alguns sociòlegs que, per exemple, diuen que l'única manera, que un cop l'estat del benestar, que d'alguna manera allò que legitimava la funció de l'estat després de la Segona Guerra Mundial, la socialdemocràcia, que d'alguna manera una manera la manera de legitimar l'estat era aquesta idea de redistribuir la riquesa a través de l'estat del benestar. Un cop, a partir dels anys 70, quan entra el neoliberalisme més bèstia, i l'Estat comença a perdre aquesta funció perquè es desprivatitza, perquè l'Estat cada cop social cada cop es va aprimant més. Alguns sociòlegs diuen que l'única manera que té l'Estat de legitimar-se en un món global en el qual cada vegada té menys competències, sobretot en temes econòmics, és l'estat de seguretat. L'única manera de legitimar l'Estat és que, d'alguna manera, tornant al realisme de Thomas Hobbes, l'Estat et protegeix. O sigui, l'Estat ja no assegura el teu benestar, però en canvi continua mantenint la funció
de protector o la funció policial, no? Però clar, per legitimar-se d'aquesta manera també ha de generar la sensació de por, que no vol dir que no existeixi, però que d'alguna manera l'instrumentalitza, no? Per continuar mantenint aquesta funció, diguéssim, de protecció, no? I que una manera de contestar-te la pregunta, no? De per què els estats, diguéssim, s'han tornat, diguéssim, tan porucs, diguéssim, tan egocèntrics, no? És perquè ha tornat aquesta concepció, diguéssim, realista de les relacions internacionals, no? I perquè l'Estat, d'alguna manera, no és que el perill no existeixi, no vull minimitzar, diguéssim, el terrorisme i això, però sí que d'alguna manera li va bé perquè un cop ja, diguéssim, l'Estat s'ha retirat de l'esfera social, allò que li queda és només legitimar-se a través de la força, no? Yo estaría... No, solo muy breve, yo estaría en parte de acuerdo contigo, pero ligándolo con lo que decía Miguel, no sé hasta qué punto debemos separar entre Estado y sociedad, porque como tú hablabas del nacionalismo y de esto, el Estado es nacionalismo y el nacionalismo de Estado es quizás el más fuerte, pero es cierto que hay un nacionalismo y hay una xenofobia pues que solamente en parte es achacable al Estado. O sea, que yo creo que también, además de este Estado securitario que se está creando, también responde en parte a una sociedad que reclama eso. Yo es que pienso directamente que el Estado está en crisis. El Estado-Nación está absolutamente en crisis y, por ejemplo, Europa, cuando hablamos de Europa, es una idea incompleta y que posiblemente tiene una de sus peores crisis también. Y ahora todos los Estados en Europa tenemos una cesión importante de soberanía. La tiene España y todos los Estados miembros. Y por tanto, en esta crisis, por ejemplo, con la situación de Turquía y Grecia y con todos los refugiados sirios y demás, que es bastante penoso la actuación, ya no podemos decir de los Estados, sino de Europa, porque es el que está negociando esta cuestión. Entonces, claro, esa negociación es patética, pero es patética desde cualquier punto de vista. Como tú decías, desde el punto de vista del derecho, ¿no? Situaciones y derechos claros que teníamos todos en el derecho internacional, el refugiado, el asilado, el comprometido por guerra, básicos, se los saltan, pero así, sin más. Y entonces el problema es un poco el que dice ella, dice, ¿qué hacemos la ciudadanía ante esto, no? ¿Cómo estamos tan impasibles o qué mecanismos tenemos? Y yo no tengo la respuesta para eso, pero yo lo que veo es que se está diluyendo el Estado, que se está diluyendo en Europa, que además debe serlo, ¿no? Y la idea es una idea de transformación, una transformación amplia. ¿Hacia dónde? ¿Por qué? Pues porque, queramos o no, la globalización está, pero está por una cuestión, si quieres ya, tecnológica y de poder económico. Entonces, la tecnología hoy nos permite eso, movernos con un clic donde sea. Por tanto, ya no hay barreras, ya no hay fronteras, ya no hay nada. Ese concepto, claro, ¿qué vamos? Vamos detrás de lo que tú creo yo que decías, pues desde los años 70, el desarrollo brutal del neoliberalismo, que creo que más pronto que tarde debe entrar en crisis, porque es que es irracional. Vuelvo a la misma idea. La idea esa del 19, yo creo que todavía estamos arrastrados por la irracionalidad. ¿Cómo podemos persistir? Y eso me parece irracional. ¿Cómo puedo persistir yo en darme hostias con esa puerta si está cerrada para ir al otro lado y no la abro, ¿no? Pues hay que ser irracional para seguir dándome hostias, pero las políticas de austeridad llevamos como desde que empezó la crisis en el 8, pues viendo que no nos conducen a nada en Europa. Sin embargo, quienes gobiernan en Europa siguen instalados en esa situación, que ni siquiera los defensores, o donde se inició esto, que fue en Inglaterra y en Estados Unidos, los de Estados Unidos lo han tenido clarísimo, Reserva Federal y a toda pastilla invirtiendo públicamente y dejándose de hostias las cuestiones neoliberales que las hagan otros, ¿no? Entonces, yo creo que por ahí un poco están la fuente de los problemas. Ahora, lo que yo, por ejemplo, ya se me escapan son las soluciones, pero que buena parte de eso hay. ¿Cómo se puede desarrollar? Pues con mucha dificultad, porque dices, bueno, la idea de la socialdemocracia no es que haya reventado ya en este país, en Cataluña o en España, es que por toda Europa, en fin, que, no sé, aquello hay un fantasma que recorre Europa, se decía en el 19 y creo que vamos a insistir en el 21. ¿Estabas tú? Perdón, a ti no te había visto. Estaba la señora de
que está aquí. Entonces estás tú, está Marcel y Carlos. A ver cómo hacemos el orden. Sé que tú estabas primero, ¿sí? No, yo no pedí la palabra. Ah, perdón. Entonces eras tú, perdón. No, jo reprenent el fil que deia aquesta senyora abans que aquest home intervingués, que de fet ha vingut a dir més o menys una cosa que jo no anava a comentar, reprenent el fil de l'Estat i el dubte aquest de com se soluciona això, amb les teories de Zygmunt Bauman, del món líquid i això. Llavors, que suposo que més o menys el que estava dient ell, com ho relacionàveu de cara cap on està anant ara la situació i el context de l'Estat. Bueno, sí, una mica reprenent això, jo no sé fins a quin punt, és a dir, és veritat que la globalització, diguéssim, i el neoliberalisme ha erosionat algunes esferes que competien, diguéssim, a l'Estat, no? Però, per exemple, aquest estiu hem vist, que ha sigut aquest estiu, que França unilateralment ha suspès l'espai Schengen per una cimera, diguéssim, del clima i ha tancat fronteres perquè ho ha decidit ell. Per tant, Europa, aquí vull dir com... És a dir, que no sé fins a quin punt realment l'Estat està perdent, diguéssim, força. Jo crec que amb el tema econòmic segur, però té encara competències que això, un acord, diguéssim, europeu, a França se'l passa per un bo perquè considera, diguéssim, que és una cimera d'alt risc i, per tant, el Bauman, per exemple, té una distinció que és bastant interessant respecte a això, que és la distinció entre el poder i la política. És a dir, que el poder cada cop és un poder més desterritorialitzat, més global, que opera, diguéssim, en aquest espai, diguéssim, financer, diguéssim, tot el tema de les finances, i en canvi la política, el poder i la política és la distinció que fa ell, la política, diguéssim, que pràcticament només li queda, diguéssim, la funció, diguéssim, de parar els cops. És a dir, aquest poder global deslocalitzat, que, diguéssim, en funció, diguéssim, dels interessos privats, circula per tot el món, i la política pràcticament sense marge es limitaria, diguéssim, a resoldre problemes que són generats a escala global. Clar, jo veig això, que atenció a l'hora de minimitzar, diguéssim, el paper de l'Estat. En algunes esferes sí, i jo crec que a l'esfera aquesta de la defensa i el gir, diguéssim, neoconservador de l'administració americana és de reforçar, diguéssim, el paper de l'Estat. És aquesta concepció realista, diguéssim, de les relacions internacionals, en el qual hi ha un estat fort i els estats, diguéssim, estan en guerra permanent. La idea aquesta de l'era, diguéssim, anterior a Bush, de les relacions, diguéssim, toves, de les hegemonies, d'establir, diguéssim, lligams estratègics amb altres països, això, vull dir, l'atemptat de les Torres Bessones ja és el partell, diguéssim, per tornar, diguéssim, una concepció més agressiva de l'Estat. Però, bueno, no soc tampoc cap expert. Marcel. Yo tengo una pregunta que es, si a la sociedad alemana, francesa o americana no les pareció bien, por ejemplo, Alemanya, el nazisme i això, com és que han sortit partits d'ultradreta com a alternativa per a Alemanya que cobren tanta força? Tot i la societat sabent que no va bé per al país i això. M'agrada com fas aquesta pregunta. Suposo que hi ha molts factors, la crisi econòmica i aquest replegament nacional que s'està donant a Alemanya i a molts altres països. Òbviament fa una mica més de por a AfD, a Alternativa per Alemanya, que no pas altres partits d'extrema dreta d'altres països pel que ha suposat i pel que ha fet l'extrema dreta a Alemanya, però jo crec que és un replegament nacionalista relacionat amb aquest gir de l'Estat també, que és global.
no pensis que, òbviament, els votants d'AfD no s'identifiquen amb el nazisme, òbviament, i creuen que estan fent el millor per Alemanya. El que passa que AfD està trencant un tabú molt important. Alemanya era una societat que essencialment era antifeixista, que essencialment hi havia un consens que tot allò que havien fet els nazis, fins i tot el llenguatge que utilitzaven els nazis, era una cosa que no es podia repetir. I AfD el que està fent és trencar aquest tabú. Per què no puc utilitzar una paraula? Perquè la van utilitzar els nazis. Per què no puc sentir orgullós de ser alemany i per què no puc parlar malament dels estrangers? I s'ha trencat un tabú i jo crec que aquí hi ha un perill. Però insisteixo, no és Alemanya només ni AfD, sinó jo crec que és a tot arreu i fins i tot a casa nostra. Però al fons, als llocs que també hi ha poc, o sigui, en què hi hagi poca gent, o sigui, per exemple, un 15% de població que estigui contra la immigració ja és bastant, no? Seria bastant. Sí. I això és el fracàs, doncs, el fracàs o la tensió entre una globalització i una integració europea i aquest replegament nacionalista o localista que s'està donant. Ara, l'Estat que s'està reforçant policíacament, ha fallat en donar serveis a tota la població, sigui o no sigui estrangera, i això malauradament s'està donant, no arguments, excuses diria, a aquests partits populistes per adaptar l'odi a l'estranger. La dejació de funcions de l'Estat des dels anys 70 està alimentant això. Bueno, yo he estado haciendo una reflexión y además ahora con la pregunta que ha hecho él todavía más. O sea, realmente estamos como hace 5.000 años. Antes existían ciudades-estado, luego pasamos a ser unos ámbitos geográficos un poco más grandes, después pasamos a una especie de imperio, después cayó el imperio, después volvimos a ciudades-estado, ya es la Edad Media, y en todas esas etapas siempre ha habido sociedades que han intentado generar nuevos corpus legislativos, dando derechos a sus ciudadanos, no al resto, o a lo que ellos consideran sus ciudadanos, o sea, lo mismo estamos haciendo ahora, es excluyendo completamente a todos los demás, sin ningún principio amoral, en principio, pero todo el mundo lo hace, y además excluyendo también a parte de la propia ciudadanía sin ningún problema. O sea que llevamos 5.000 años que no hemos cambiado. No tant. Sí, 7.000. Yo me estaba refiriendo únicamente a la parte judeocristiana. Però vamos, si contamos Babilonia i tot demás, llevamos casi 15.000 años haciendo exactamente lo mismo. Sí, i portem al mateix temps, a part d'excloent, parlant dels grecs ja parlaven de la cosa cosmopolita, no? No de reduir la política a l'Estat, sinó al cosmos en conjunt, i a la Terra en conjunt, no? O sigui que també, que estem en la... Sí, y de hecho lo único que cambia, por así decirlo, es que cada vez le damos denominaciones diferentes a los mismos hechos. O sea, lo que en la época de Adriano, cuando concede la ciudadanía a todo el Imperio Romano y se hunde en aquel momento, porque todos eran iguales, la lió, y ahora le llamamos, o sea, ahora que teníamos el estado del bienestar, aparece la globalización, dice que también nos hunde la manera miseria. Y o sea, vamos buscando con diferentes nombres hechos más o menos similares. Bueno, i també perquè hi ha un desajust entre el que deixem passar i no deixem passar les fronteres, no? És a dir, aquesta cosa de no deixar passar les persones, però deixar passar les mercaderies, els diners, clar, tot això és el que genera desequilibris i disfuncions, no? Sí, lo que pasa es que yo con las fronteras tengo siempre un pequeño problema, y es que cambian, varían. De hecho, las fronteras europeas no son las mismas ahora que hace 100 años, y a lo largo de los 100 años han cambiado mucho, con lo cual han sido también muy permeables. Eso yo creo que es más bien una excusa, lo de las fronteras, para que algunos los aprovechen, que un hecho en sí. El hecho en sí es que la sociedad, como sociedad, parece ser que no hemos cambiado. Parece. O que parte de esa sociedad, que es la que sigue mandando, sigue pensando igual que hace 5.000 años. ¿Me la defensa? Puc dir una tonteria? Sí. Sí. Jo, gràcies a la intervenció de... Com et dius? Mercè.
Marcel, ja dic Montserrat, del Marcel, sort que ja estic jubilada, però la veritat és que el que diu el Miguel, no ho sé, sembla que no hagi passat ni el segle XVIII, ni el XIX, ni el benestar. És que la veritat és que ho veig malament. A Europa ho veig malament, com el canvi climàtic, però bueno, només cal pensar l'estiu que passem. Però, vull dir, penso, no ho veuràs perquè és clar, cronològicament no ho puc veure, però vull dir, la veritat és que no els entenc ni la Unió Europea ni tot això. Intento llegir cada dia el diari i és que se'm posa pell de gallina, no d'emoció, de ràbia. I vull dir, la veritat és que el que ens ha dit el Marcel, oi? Doncs Alemanya, però no és Alemanya, és que ves mirant i cada un... Escolta, la Teresa aquesta, la nova conservadora. La B. Doncs, escolta tu, és que les empreses llistats als estrangers, i aquí... Bueno, és que... La veritat, i aquí, Rajoy, bueno, és que, no ho sé. I a més, Montserrat, i tornem a això de la irracionalitat, no? Jo crec que va ser fa 10 anys, no?, quan van fer aquell estudi de savis, la Unió Europea, de l'ORS i no sé quanta penya més estaven per allà, i una de les conclusions d'aquest informe era que per al grau de creixement demogràfic d'Europa, Europa necessitaria en 20 anys, jo no recordo un més bé, però em sembla que eren 90 milions de persones per mantenir la possibilitat de creixement, etc. No? Per tant, Europa necessita gent de fora. I la paradoxa és que estan allà, ara, tota aquesta gent que és necessària per a Europa, n'hi ha una concessió social i política que la deixa fora. És acollonant. És absolutament irracional. Que no cobrareu pensió. Solo una puntuación. El gobierno húngaro quiere trabajadores extranjeros que sean blancos y católicos a ser posible. Bueno, és que... Sí, és que... I què fa si metros 70? Està Francesc. Jo agafant la idea que ell estava parlant, que és de l'home, jo em deia amb això que la por, jo l'aspecte aquest de la por s'ha instal·lat ja com ell parla de la identitat, i l'ha creat allà, i aleshores poden ser aquestes pors, poden ser des de la pèrdua del benestar, la pèrdua de persona de les llibertats, que també això és també cada cop més la gent es motent que malgrat per la seguretat, això ha creat unes identitats que a poc, sense donar-nos compte, s'està ja col·locada dintre de nosaltres, dintre del nostre ADN. Doncs, quan te diuen, és que arriba aquest em serà perillós per ser com a professor si m'arriba com a professor dins de la universitat. Això no m'agrada. I aquest altre perquè pel treball. Si és un tècnic, especialitzat, perquè jo crec que els de Síria mateix deuen haver tios molt ben preparats, molt ben preparats. I l'altre dia passava una pel·lícula i veies Chapó, aquesta de dona i tot, els problemes racionals que tenien. I clar, dius, què passa aquí? Per què no els integrem gent que són igual a mi? Alguna cosa deu haver aquí que se'ns ha provocat per mi a l'ADN. Aquesta por, tant pot ser l'econòmica, el benestar, ostres, estem en unes situacions molt maques, i aquest serà el perill, que no és veritat, però ho és, ja ens ha explicat. O això dels nazis, que cada cop més, clar, diuen que cada cop més ja nosaltres no el que som, ja no... Per a mi és un factor que ens està picant a dintre i que no... que és difícil, i crec que després hi ha uns poders que també l'estan alimentant, perquè d'aquesta manera manipulen, és fàcil.
potser per acabar amb... No sé, Amb esperança. és com a reflexió, vull dir, reflexió perquè penso que és aquesta... Jo, així per intentar aixecar una mica la moral del salt, no dic que no estiguem realment a tocar del col·lapse i del... Però també és veritat, com deia el George Steiner, en aquesta idea d'Europa, que una de les característiques que tenim els europeus és aquesta cosa escatològica, diguéssim, de sempre estar al final dels temps, no? Vull dir que, bueno, sense voler minimitzar els riscos que tots estem aquí esmentant, també el propi d'Europa també és sempre, des de Spengler, diguéssim, amb la decadència d'Occident, fins a tants altres autors, sempre hem vist el futur molt negre i potser és la manera de ser que tenim i potser no ho és tant com ens imaginem. Que res, no vull dir això perquè ens estàvem ja agafant un perfil molt... Bueno, otra cosa positiva es que nos faltan 22 años para hacer 100, que no tenemos ninguna guerra, ¿no? Bueno, sin contar lo de Yugoslavia, ¿no? Pero vamos, ninguna guerra a lo bestia entre nosotros. Sí, sí. Y eso... Bueno, gràcies. Bueno, gràcies. Solo un anuncio, y es que vamos a pasar este ciclo que empezamos, vamos a pasar, bueno, de los refugiados, de la guerra, de la violencia, al amor, porque el próximo encuentro para la reflexión va a ser una conferencia de Paco González Fuentes, que es un investigador, es un investigador también en María Zambrano y que ya lo hemos tenido aquí con una conferencia sobre ella, y entonces va a hablar de Platón y Carver dialogan sobre el amor, desde el banquete de Platón hasta de qué hablamos cuando hablamos de amor, el libro de Raymond Carver. Bueno, se hará un diálogo con los textos de ambos y bueno, esa va a ser la próxima. Y la siguiente, porque tenemos ya previstas estas tres, después la cuarta, bueno, también la estamos cerrando. La tercera va a ser sobre economía, ¿es economía o es ideología? Y el conferencista va a ser Emily Ferrer, inglés, que es el delegado de Economistas frente a la crisis para aquí, para Cataluña. Así que esa va a ser la de noviembre, y la del 20 de octubre tendremos a Paco González Fuentes. Así que ya los estamos invitando. Y gracias de nuevo.